La Generalitat de Catalunya va rebre 3.600 denúncies per discriminació lingüística l'any 2025. Una cada 2 hores i mitja. Una cada 2 hores i mitja. I el cas Atico, que acaba de saltar als mitjans, no ja elles, és del 2026. Supermercats que no atenen en català. Hospitals on es nega l'atenció en la llengua pròpia. Escoles AMP pressions sobre el català. No és anecdòtic. Un estudi de Plataforma per la Llengua al Poblenou documenta que l'atenció oral en català ha baixat del 69% al 48% en pocs anys. No és una llengua perseguida per llei. És una llengua que perd terreny silenciosament, dia a dia, interacció a interacció.